La nova aula permet incloure eines com blocs, fòrums i d'altres a una activitat concreta o a una assignatura de manera transversal. Si el que vols és afegir, per exemple, un bloc a una activitat en concret, hauràs d'anar al menú d'edició de l'aula i una vegada dins de l'activitat que vols modificar, prémer Afegir recurs a aquesta activitat. Podràs seleccionar qualsevol de les eines disponibles, un bloc, un langbloc, multibloc, un fòrum. Després hauràs de donar-li nom i prémer el botó d'Afegir recurs. No oblidis deixar els canvis abans de sortir. Si el que vols és afegir un bloc que estigui disponible durant tot el semestre, hauràs d'anar a Eines de l'assignatura i allà prémer el botó d'Afegir recurs a l'aula. De la mateixa manera que abans, podràs seleccionar entre totes les eines disponibles i donar-li nom. A més, podràs decidir si vols que aquesta eina estigui disponible a totes les aules de l'assignatura o només en aquesta. Et recordem que pots modificar la visibilitat de l'eina per si necessites fer proves abans que els alumnes puguin visualitzar-la. Quan hagis acabat, prem el botó d'Afegeix el recurs i no oblidis deixar els canvis abans de sortir.